Això que veus ha tingut lloc al centre d'Inca. Un home ha començat a llançar pedres al carrer des de més de 9 metres d'altura. Viu d'ocupa en aquesta finca. Situacions com aquesta que acabeu de veure han provocat que veïnats i comerciants d'Inca tinguin sensació d'inseguretat. Margalida Vidal hi ha estat. L'Associació de Comerciants Activa Tinca es reunirà demà de matí amb representants de l'Ajuntament de la localitat. Fa de més un mes ja hi va haver una primera reunió amb alguns botiguers del municipi. Aquests reclamen més vigilància als carrers perquè perceben un increment dels robatoris. El consistori nega que s'hagi produït aquest augment de la inseguretat, però estan oberts a aplicar certes mesures. Alguns comerciants del centre asseguren que sobretot es produeixen furts i han decidit prendre algunes precaucions com deixar els llums encesos durant tota la nit. Pues sense mani menys entren, agafen el que sigui i se'n van. Sigui home o sigui dona, vull dir, és igual, perquè m'imagino que això ho deuen fer per vendre. Hay parejas de policía municipal que se pase, a la Guardia Civil hace un trabajo para nosotros excelente y ellos la comunicación que nos dan siempre es todo lo contrario. O sea, está siendo unos meses muy tranquilos y la delincuencia no está subiendo, todo lo contrario, se está manteniendo o incluso está bajando.